Bé, bon dia, parla Valeri, com ens trobeu? Bé, de moment estic bé, una miqueta cansat, però bueno, bé. Has rogut tant de que tot s'acaba, s'ha trobat aquí, ha anat bé, no ha hagut cap incidència? No, cap incidència, l'únic que ha hagut, clar, va ploure una miqueta i l'aigua que ha caigut, molt de fang, però bueno, vam arribar bé, els descalços, sobretot, els hi va costar, però van arribar bé. Quan us van dir, quan es van comunicar que hi era paraplegre, quina impressió vau tenir? Molta. Una impressió molt forta, perquè això per mi és el tope. Ser paraplegre és un honor per mi. T'imaginaves que no sé, ho esperes, però clar, no t'imagines quan pot ser. No, no, ja portava ja anys esperant, i al final ja ha sigut i ja està. Ara ja arribar a casa i a Tossa i fer la professor i acabar de complir el vot del poble i ja està. Quan s'obre la porta del museu parroquial i serà tota la gent allà, què se sent? Me sembla que mai he passat tan nervi, ni quan vaig casar, ja t'ho ben juro. Perquè vaig sortir d'allà, vaig anar vaig anar molt, molt nerviós. Em vaig sentar a la cadira aquella i, en lloc de mirar la gent, vaig ficar-me a mirar la paret i fins al quart d'hora, 20 minuts, no em vaig tranquil·litzar. Però molt, molt, molt nerviós. I totes aquestes impressions que ara arribar a Tossa, això també ha de ser impressionant, també. Home, a veure si és veritat, és el que espero, que sigui impressionant, que m'impressioni i acabar-ho ja.